a Espinavell. Allà tenim el Canigó. Provant els Backland d'Atomic 95 amb aquesta fixació de Salomon tan guapa, la Shift, aquí al Costabona, tot amb can Baix Aresta, i amb què tal funciona això. Vinga, gas! Amb el Costabona allà dalt. Sí, jo també això. Sí, jo també em fa això.